Josep Castells Baró, grup parlamentari mixt, més per Menorca, i som el portaveu del grup. Perquè trobo que és una bona metàfora de les Illes Balears que m'agradarien, un poc més combatives. Per mi és com el complement d'una vocació, no? Sempre he tingut molt interès per la política i molt de compromís social i implicació. Quan en els primers pressupostos d'aquesta legislatura vam aconseguir incrementar les dietes que cobren els malalts i els acompanyants per desplaçar-se a Son Espases. Llegir El far de Fabàrich, El doctor Zivago, de Boris Pasternak, Perol de Ratjà del Forn, Camals mullats del grup valencià La gossa sorda, La grande bellezza. Soc molt bromista, faig bromes constantment i a la gent que no em coneix li xoca un poc, perquè en canvi de cara en fora tinc un posat molt seriós. No sé si és un talent, però sí que és amagat. Em reconec com una persona molt perseverant, molt coherent, no? Intento en tots els aspectes ser coherent i amb molt de compromís amb unes idees. Perfeccionista, i això és una limitació a vegades. Monitor de temps lliure. Podria explicar tantes que no sé quina triar, la veritat. Tot està per fer i tot és possible. La sinceritat.